La terra bullia com una olla, però jo somiava que volava des d'un vell vaixell alat, comandat per Johnny Winter, per dalt de muntanyes i mars. Ens guiava una lluerna que semblava un cavall blau, travessant l'estratosfera, amablement renillava, dibuixava un núvol suau. Homes de cabells i barbes llargues, amb polseres i collars, dones amb vestits de flors, marihuana, psicodèlia musical, surrealisme i el far de la Mola de Formentera.